Sí, una AMD té sentit, primer, per un motiu històric, d'existència de poble des de fa molts segles. Després, des del segle passat, des del 1958, la creació d'entitat local menor, que al llarg de tots aquests anys ha produït el que estigui enfortint aquest sentiment de poble, també, i d'interessar-se cadascú dels ciutadans de Valldoreix per la seva pròpia identitat i per la defensa dels propis drets com a tal, com a valldoreixencs i valldoreixenques, i té sentit sobretot perquè al ser una administració més propera al ciutadà fa que es puguin atendre millor els serveis i l'atenció i les necessitats dels ciutadans. Sí, això és específic i a la vegada molt interessant. Específic perquè ho comporta el propi sistema electoral de les AMDs, no? Per mi, el sistema electoral de les AMDs, en quant a l'elecció del que suposa el president de l'AMD, és la màxima expressió de la democràcia, l'elecció directa, personal i de sufragi universal i directe de la persona que és escollida pel poble. És la màxima expressió de democràcia. En quant als vocals, el que em preguntaves concretament, per mi és el més, en podríem dir, tot i ser legal, més antidemocràtic. Els vocals que fan les funcions en l'Ajuntament de regidors no són escollits pel poble. Els vocals surten de l'aplicació de la llei d'Hondt en quant al sistema electoral de la votació que fa els ciutadans de Valldoreix a les urnes, a la urna corresponent a l'Ajuntament de Sant Cugat. O sigui, els valldoreixencs que voten a l'Ajuntament de Sant Cugat, aquests valldoreixencs estan d'alguna manera calculant la representació, o fixant la representació dels vocals que comportaran o que conformaran el govern municipal, no? Però cal dir també a la vegada que aquests vocals quasi bé ningú els coneix, Aquests vocals, en funció de la quantitat que entregui cada un dels partits que es presenti a les eleccions, els partits d'àmbit municipal que es presenten a l'Ajuntament de Sant Cugat, aquests vocals després són escollits de forma directa i de forma interessada per part dels partits polítics. O sigui, els partits polítics diran: vostè vol ser vocal sense que tingui cap tipus de participació al ciutadà de Valldoreix en l'escollir aquell vocal en concret, aquella persona en concreta. Per això jo dic que el sistema d'elecció dels vocals per mi és antidemocràtic, No s'ajusta realment a la voluntat del poble. Segur que molts d'aquests vocals que després nomenen els partits, els ciutadans de Valldoreix no els votarien, no sortirien. I a més, és anecdòtic fins i tot de que et trobes en els plens de les AMDs, en aquest cas de l'AMD de Valldoreix, una sèrie de persones que no els havies vist mai. Persones totalment desconegudes, que apareixen de sobte. Dius: oh, qui és aquest senyor? Oh, aquest representa aquell partit. Oh, aquest representa aquell altre. De sobte veus tota una sèrie de gent que apareixen i desapareixen en funció de les necessitats del partit i no de les necessitats de la ciutadania de Valldoreix. Gent per Valldoreix, com a plataforma ciutadana, que és un grup de persones que s'ha trobat i s'ha reunit per tal de protegir Valldoreix, intentar que no es malmeti Valldoreix com es pretén fer, i de portar a terme tota una sèrie de projectes en positiu i de serveis als ciutadans. El que el president de l'AMD surti de la plataforma ciutadana Gent per Valldoreix, encara que no tingui vocalies que no surtin de l'Ajuntament de Sant Cugat, o de les eleccions d'àmbit municipal, de les eleccions d'àmbit municipal, no vol dir que no es pugui governar a Valldoreix. Pot governar perfectament. Si hi ha un sentiment de responsabilitat per part de tots els vocals que conformin el consistori, la Junta de Veïns, fa possible que encara que el president sigui d'un altre grup o d'un altre partit o d'una altra ideologia política, en aquest cas, el nostre cas, al ser una plataforma veïnal d'àmbit transversal, és una plataforma que hi cap tothom, és possible governar si els representants del poble, si els representants de la ciutadania tenen aquest sentit de responsabilitat i ganes de diàleg i de participar, no? Totalment en contra. Els pisos no tenen raó de ser a Valldoreix. A Valldoreix estem aquí en un lloc pràcticament paradisíac, un lloc impressionant, un lloc admirable, i això és el que ha de ser Valldoreix. S'ha de protegir no sols el medi ambient, sinó el model urbanístic de Valldoreix. Si protegim el model urbanístic de Valldoreix, farem de que la inexistència de pisos faci més agradable
Valldoreix. Què és el que vol la majoria de la gent? La majoria de la gent no vol pisos a Valldoreix. Els pisos són un invent per solucionar problemes d'àmbit econòmic, d'àmbit municipal, temes econòmics d'àmbits municipals. No és que la gent demandi pisos a Valldoreix, no. La gent demanda habitatge per poder-hi viure, però no pisos en concret. No? I els pisos no tenen raó de ser a Valldoreix, trenquen l'harmonia i trenquen el model urbanístic. I estem en contra que es trenqui el model urbanístic. La plaça de centralitat probablement s'hagi de millorar en el seu àmbit més aviat en l'àmbit forestal, en l'àmbit de reforestació i de millora en l'aspecte de plantació d'arbres i de més, i a més d'equipaments. Vull dir, no estem en contra de que es facin tota una sèrie d'equipaments a la plaça de la Centralitat, que nosaltres diem a la plaça del Casal de Cultura. Concretament, el que hi falta és l'equipament d'un teatre, d'un local per escoltar música, audicions musicals, sala d'exposicions. O sigui, nosaltres estem d'acord de que hi hagi un edifici o dos en el que es puguin portar a terme totes aquestes activitats culturals, lúdiques i socials. Però res més, no cal fer-hi res més. Tot el demés es té, es disposa. En la plaça de la Centralitat hi ha el Casal dels Avis, ja existeix i funciona perfectament. A la plaça de Centralitat hi ha tota una sèrie de serveis que es poden mantenir. No hem d'enderrocar res de la plaça de Centralitat si no és necessari fer-ho. Per tal, a la plaça de Centralitat ens hem de limitar a construir o a crear els equipaments necessaris que fan falta a Valldoreix, com per exemple la construcció d'un teatre i d'una sala d'audició. Aquí hem d'estar a la demanda dels veïns, a les necessitats de la ciutadania. Nosaltres som partidaris de millorar el transport públic i de crear les línies necessàries per tal de que es pugui donar aquest servei públic i reduir, si cal, la circulació de vehicles, no? Que malmeten fins i tot i creen pol·lució, creen sorolls, creen una situació de vegades de perill, no? Nosaltres, en quant a la mobilitat, ens tenim perfectament determinats i exposem clarament quina és la nostra idea. La mobilitat, que en el seu dia va ser presentada en el Consell de la Vila i en el que la majoria dels consellers de la Vila, en el que jo hi formo part, van votar en contra, es va tirar endavant en contra de la voluntat dels consellers de la Vila, de la majoria d'ells, i en contra de la voluntat dels veïns més afectats en el pla de la mobilitat. No? Aquest pla de mobilitat s'ha de revocar, s'ha de canviar, si és que fa falta un pla de mobilitat. I s'han de revertir les direccions úniques si els veïns així ho demanen i si els veïns que viuen més al lloc del problema manifesten quina és exactament la millor solució. S'ha de comptar amb els veïns, amb la participació ciutadana dels veïns en tots els aspectes. El tema de la plaça Centralitat, que té que veure també amb la mobilitat i amb la pròpia mobilitat en si que ha creat i ha generat multitud de problemes. Tenim en compte que el tema de la mobilitat en l'àmbit de les direccions úniques ha suposat una recollida de signatures de 1.000 signatures en contra d'aquest pla de mobilitat. La construcció d'aquesta plaça Centralitat, aquest megaprojecte en el que s'hi volen fer pisos i s'hi vol construir una gran superfície comercial, que no tenen raó de ser situats en la plaça del Casal de Cultura, ha suposat recollir més de 800 signatures en contra d'aquest pla de centralitat. I l'equip de govern no ha sigut sensible a aquestes demandes, a aquestes reivindicacions. I el que s'ha de fer és dialogar i donar participació als ciutadans. I aquesta participació és bàsica més si el president és d'un grup determinat i els vocals són de diferents grups. Farem tot el possible per tirar enrere el projecte. Tots aquests projectes que entenem que la ciutadania ja està en contra s'han de tirar enrere. No es poden arribar a formular ni a executar. Aquest, el de la mobilitat, i sobretot un altre, que no se li dona tanta importància i que en té tanta o més que aquests que acabem de mencionar, que és el de la plaça de l'estació. La plaça de l'estació, si em permet, hi ha hagut una signatura d'un conveni fet el 2013 entre l'Ajuntament de Sant Cugat i l'AMD de Valldoreix, entre l'alcaldessa de Sant Cugat, senyora Mercè Conesa, i el president de l'AMD de Valldoreix, senyor Josep Puig, que suposa clarament una cessió de competències d'àmbit urbanístic a favor de Sant Cugat, una cessió de competències de gestió urbanística que hem de mantenir i hem de defensar en la seva totalitat. I lògicament, el que no podem permetre és que, a més de realitzar-se aquesta cessió de gestió de competències, s'ha cedit i s'ha donat o s'ha transmutat o permutat una sèrie de terrenys a favor de Sant Cugat que no té raó de ser.
els terrenys de la plaça de l'estació són dels valldoreixencs, són de Valldoreix, i allí nosaltres hi farem el que hi vulguem fer, l'aparcament gratuït pels valldoreixencs i pels no valldoreixencs, i lògicament la inexistència de pisos, perquè allà baix també hi pensen construir pisos, i estem totalment en contra de que es construeixi pisos. Sí, en aquest sentit, sobretot en quant al medi ambient i la millora i neteja dels boscos, sobretot en la franja compresa entre la limitació de les vivendes fins a on és competència, bàsicament, del parc de Collserola, a nosaltres, com a competència exclusiva que tenen les MDs, de vetllar pel seu espai forestal, potenciarem la millora i neteja dels boscos, de la part que ens correspon. I, lògicament, el mitjà que es va utilitzar ja en la legislatura en la que Montse Turú va ser president de l'AMD del 2003 al 2011, en el que hi havia el ramat de bestiar, en el que feia tasques i labors, lògicament, de neteja d'aquest bosc, ho reimplantaríem i ho mantindríem. Tot es pot revertir. En el nostre programa hi ha un punt clau, demanar la cessió de la gestió i titularitat del pavelló municipal de Valldoreix a favor de l'AMD de Valldoreix. Nosaltres hem de ser els titulars i gestors d'aquest pavelló per tal d'organitzar de forma directa, immediata i més concreta, perquè som els que coneixem el teixit social i esportiu de Valldoreix, aquest pavelló. Aquest pavelló ha de ser gestionat per l'AMD de Valldoreix i, lògicament, potenciar, millorar i organitzar millor, fins i tot, i coordinar millor tots els esports que hi pugui haver al poble de Valldoreix. No. Per nosaltres, en el nostre programa hi ha un punt clau. Nosaltres, si a més ens presentem per millorar, per mantenir o per protegir Valldoreix, això ho pensem fer amb la utilització d'aquesta eina administrativa que és l'AMD de Valldoreix. L'AMD de Valldoreix ha de ser transparent, ha de ser eficient i ha de tenir una participació a la ciutadania en l'organisme, en l'entitat que és l'AMD. No és prou transparent perquè moltes de les coses que succeeixen a l'AMD t'han enteres quan ja han passat. No és transparent perquè és necessari que el ciutadà estigui informat, però veritablement informat, de forma real i concreta, de tot el que passa a Valldoreix. I això comporta també que l'AMD, a més de transparent, doni resposta a totes les demandes de la ciutadania de Valldoreix. No? Demandes, si vols tu, insignificants. Demandes que poden aparentar poc importants, però que pel ciutadà, en el moment en què es posa en contacte amb la seva administració, aquesta administració que sempre diem que està propera al ciutadà i que ha de donar exemple, i ha de donar exemple de que val la pena que existeixi, perquè si no dona exemple, quina raó de ser té l'existència de l'AMD de Valldoreix? El ciutadà s'ha de veure contestar, que se li respongui a les seves demandes. Se li han de solucionar els problemes del dia a dia que acudeixi a l'AMD per tal de que aquell gos que està a terra, mig ferit i tal, es pugui ser recollit per la brigada o per les persones encarregades de l'AMD. I per això hi ha d'haver un canal de fluïdesa i de participació directa entre l'administració i la ciutadania. I amb això jo soc molt clar. Hi ha d'haver un programa que especifiqui quins dies, quines hores el ciutadà pot veure's i pot tractar dels seus problemes en cada un dels responsables de l'AMD, els seus responsables polítics, no? I fixar d'aquesta manera un tracte directe amb el seu representant. A veure, aquí de vegades dona a entendre que la participació ciutadana, pel sol fet de que et convoquin en un consell de la vila, ja es demostra que hi ha participació ciutadana. I això és una fal·làcia, això no és real, això no és exacte. La participació ciutadana vol dir realment que el ciutadà pugui participar i pugui decidir en les deliberacions en què es prenguin en els òrgans de participació. El que s'ha fet, m'imagino jo i crec jo, en tots els respectes, és una imatge de participació. Ja sigui amb els mitjans de comunicació, bàsicament un màrqueting de participació, quan en la realitat no existeix tal participació. Perquè si la participació és anar-te a reunir, comentar, debatre i després
l'equip de govern fer el que li doni la gana, això no és participació. Participació vol dir escoltar el ciutadà de Valldoreix. Participació vol dir dialogar i escoltar. Si no s'escolta, no hi ha diàleg, no hi ha diàleg, i si no s'escolta, no es participa. I si no es té en compte el que diu el ciutadà o el que diuen la majoria dels ciutadans, si no es té en compte això, la participació és un zero a l'esquerra. No existeix participació. I la participació del ciutadà ha de ser important, ha de ser sentida, i s'ha de fer veure, s'ha de donar a entendre i s'ha de donar al ciutadà la possibilitat de dir, escolteu, les decisions que vosaltres heu pres són portades a la pràctica. El govern de l'AMD s'ha cregut, intent, que el que heu decidit és correcte i com a tal això s'executa d'aquesta manera. Per això nosaltres proposem en el nostre programa electoral de que la participació ciutadana en òrgans importants com el Consell de la Vila, les decisions que es prenguin siguin vinculants, sobretot en els seus grans projectes d'àmbit més general i que afecten a la majoria dels ciutadans de Valldoreix, com són aquests grans projectes urbanístics tipus el pla de mobilitat, la plaça de centralitat, els terrenys de l'estació, etc. etc. Sí, s'ha de potenciar i s'ha de tractar més directament amb ells i s'ha de possibilitar de que els joves també es puguin autogestionar, no? I com a tal creiem que, i això també consta en el nostre programa electoral, la creació d'un Consell de la Joventut, en el que pugui participar no sols en la seva programació d'actes culturals i lúdics, sinó també decidir en les tasques fins i tot del dia a dia de l'activitat política de l'AMD. Bàsicament en els seus camps específics. No? Nosaltres, en els equipaments que pensem construir de forma immediata en aquesta primera legislatura, en aquesta legislatura que entrarem, que és el teatre i la sala d'audicions, hi ha d'haver un espai, lògicament, un local pel jovent, per la gent jove, que pugui ser gestionat els mateixos. Estem en una cruïlla, estem en una situació clau, essencial, importantíssima. En aquesta legislatura es decideix el moment en què Valldoreix pot tirar per un costat o pot tirar per un altre. Pot adreçar-se a cara a l'especulació, al moviment especulatiu, sobretot d'àmbit immobiliari i econòmic, o al manteniment de la protecció de Valldoreix. O sigui, què volem els valldoreixencs? Que Valldoreix sigui com la majoria dels valldoreixencs que han vingut a viure a Valldoreix, i jo ja porto 35 anys, tal com el vam veure, tal com és, i fins i tot millorable en la seva reforestació, en la seva protecció, eliminant tota una sèrie d'atemptats al medi ambient i de pol·lucions d'àmbit acústic, de sorolls, etc., etc., o volem construccions de pisos, construccions de grans edificis, 22.000 metres quadrats a la plaça Centralitat, Què volem? Un Beverly Hills a Valldoreix? Què volem fer des de la plaça de l'estació fins al registre de la propietat? La gran avinguda de Nova York? Això és el que volem els valldoreixencs? Valldoreixencs, em sembla que no volem això. I si els valldoreixencs volem això, que se'ls hi consulti, que se'ls hi pregunti. Aquest és el repte tan important que tenim en aquests moments, en aquestes eleccions municipals. La importància d'un canvi de govern, perquè el govern que ara, si torna a sortir, farà tot això que estic dient. Farà que Valldoreix deixi de ser Valldoreix de forma paulatina i permanent. Per evitar que passi això, lògicament, per protegir Valldoreix, per fer que Valldoreix sigui un lloc encantador, agradable, admirable, que arribis aquí i diguis, oh, però que ho puguis dir de tot arreu de Valldoreix, perquè el que hem d'evitar de Valldoreix és que hi hagi valldoreixencs de primera, valldoreixencs de segona o valldoreixencs de tercera. I els valldoreixencs que viuen a les rodalies del Montmany han de ser igual de tractats que els valldoreixencs que viuen prop de la plaça de l'estació, o a l'inversa. Els de la plaça de l'estació de Valldoreix, els que viuen prop d'allà, han de ser tractats igual que els que viuen prop d'aquí. I els que viuen prop del regadiu, igual que els que viuen prop de Sant Cugat o de la Floresta o del barri de Sant Jaume. I atenció, les torres d'alta tensió han sigut retirades, han caigut i han sigut soterrades les línies. Però això no hagués passat si no hagués sigut per intervenció de l'expresidenta de l'AMD del 2003 al 2011, la senyora Montserrat Turú. Gràcies a ella s'han soterrat les línies d'alta tensió. Però, hi ha una cosa. Hi ha molta gent que arriba a plaça Can Cadena i mira cap a la dreta.
i no mira cap a l'esquerra. I cap a l'esquerra, de plaça Can Cabena a Capdalt, cap a l'esquerra, encara hi ha torres d'alta tensió. I hi ha un barri que també és de Valldoreix, que és el barri Sant Jaume. Al tanto aquí que Valldoreix som tots i els valldoreixencs mereixem un tracte per igual per part de la seva administració.